L'any passat vam engegar els grups Amores Letizia a la parròquia i ho vam començar amb molta empenta, tot i que encara no ens podíem reunir junts. Recordeu quan ho fèiem tot online, quan cada matrimoni es connectava des de casa seva i compartíem les nostres experiències en grups virtuals. Feia molta il·lusió veure el Zoom amb la pantalla plena de requadres en totes les famílies. Ara els grups ja us trobeu presencialment a la parròquia o a casa vostra, però igualment mantenim la connexió online perquè així ens podem trobar alhora les 400 persones que en formem part i això fa molta família. A Amores Letizia tots compartim un objectiu comú, fer créixer l'amor a les nostres famílies per estimar-nos més i millor. I aquest any ja hem vist un munt dels fruits de les nostres trobades. Molts en dieu que heu ampliat les amistats, que us sentiu més acompanyats en les dificultats, que esteu més integrats a la parròquia i que heu millorat la convivència a casa i us estimeu més. Ara, per aquest any prepareu-vos, ja que ve una segona temporada, com si això fos una sèrie, molt més bona. I ho serà perquè en els grups ens coneixem més i ens tenim més confiança i això fa molt. Serà una temporada millor gràcies a les idees que heu aportat tots els grups, perquè amb elles hem preparat un programa molt més a mida de les vostres necessitats. Ja veureu que els temes i les sessions us agradaran molt. Amb la veritat, molta documentació a la que hem tingut accés i que molts de vosaltres ens heu facilitat, hem intentat triar aquells continguts més propers, més senzills per a les famílies del monestir. Com per exemple, el discernimiento en la família. ¿Qué quiere Dios de nuestro matrimonio, de nuestra familia? O cómo enfocar el ocio en la familia. O cómo hacer que cada día sea único en nuestro hogar a través del amor. O la creatividad en el matrimonio, algo que necesitamos todos para que no nos ahogue la rutina. Y otros temas similares que podréis encontrar en la web de la parroquia. Allà precisament anirem penjant els materials i els textos aquest any més curtets per facilitar la preparació de les trobades, tal com vàrem fer la temporada passada. Mireu, aquest projecte és per a tots. I ara m'adreço sobretot als que l'any passat no us vau poder apuntar als grups Amores Letizia. Us animo a fer-ho aquest any. No deixeu passar aquesta oportunitat perquè cada curs és irrepetible. I llavors, què heu de fer per apuntar-vos? Doncs mireu, si sou un grup de matrimonis amics, us podeu inscriure junts com un grup. Ara també us podeu inscriure com un matrimoni individual i us posarem amb altres matrimonis que estiguin en la mateixa etapa de la vida. Teniu tots els formularis d'inscripció al web i no trigueu a apuntar-vos perquè ja estem creant nous grups. Volem estrenar amb força aquesta nova temporada. Per això farem una missa d'inici de curs seguida d'una vetlla de pregària. Serà el dimarts 11 d'octubre a les 8 del vespre i aquell dia us donarem un petit record que us he portat de Terra Santa. Ja ho veieu que tenim tot preparat perquè sigui una gran temporada d'Amores Letizia, així que us hi esperem.